d'aquesta quarta edició, és el quart any que celebrem el Fòrum Biocat, i l'objectiu del Fòrum sempre ha estat oferir l'oportunitat un cop l'any que es trobi tota la gent que està implicada a Catalunya amb el tema de biotecnologia, tecnologies mèdiques i biomedicina. I bé, és un moment en què se'ls ofereix l'oportunitat entre ells de discutir quins són els seus projectes, de buscar possibles complementarietats i d'escoltar també d'experiències internacionals com algun dels ponents que hem portat. Que el Fòrum serveixi per trobar possibles aliances, col·laboracions entre els diferents agents i que permeti seguir desenvolupant el sector econòmic de coneixement més important del nostre país. Destacar que aquest Fòrum Biocat 2011, el valor del clúster, esdevé una gran oportunitat per a les administracions públiques, el sector de la biotecnologia, la biomedicina i les tecnologies mèdiques per conèixer i discutir sobre les qüestions fonamentals que ens serviran per a dinamitzar i consolidar el BioCluster i facilitar la cooperació de tots els agents del sector. Valor del clúster perquè la proposta de cadascun de nosaltres es multiplica per N pel fet de l'entorn que som capaços de portar amb la nostra proposta de valor. És a dir, si anem a fora, a nivell internacional, a buscar possibles compradors, possibles col·laboradors, és molt diferent anar-hi sols que anar-hi en un entorn on jo sé que tinc un accés a una sèrie de capacitats que no tinc a casa meva però que sé on són i que hi puc treballar perquè hi ha una cultura, hi ha una confiança, hi ha una proximitat que entre tots intentem facilitar. This forum is a fantastic initiative because it brings together all the different players in the health system, the companies, the health professionals, the hospital sector, the universities, and that's absolutely critical in making sure that the whole health system has a shared definition of value. That shared definition of value is the starting point for a much more constructive dialogue, a dialogue that I think is essential here in Spain and around the world. El que anomenem networking, no? Aquesta interacció entre professionals d'un sector, en el nostre camp, és més clau que en qualsevol altre, no? Perquè estem parlant de projectes on s'han d'implicar diferents sèries d'actors que van des dels públics als privats per fer una proposta conjunta i has d'oferir la possibilitat de que es trobin en un entorn d'igual a igual on puguin discutir dels seus projectes i sigui una bona plataforma per engegar projectes més endavant. Health systems do innovation in a particular kind of way, but they rely on companies in the biotech sector and elsewhere to do the creative thinking about that underpins and delivers new products. So there's a shared responsibility. Health systems need to send a signal that they want new products, that they're prepared to pay for really good, innovative products that bring extra value. They need to signal the priorities, which are the diseases and conditions that they really want to see new products brought forward in. And companies have a responsibility to listen to that and to take that into account in their research and development strategies. Pasaremos de la medicina estratificada a lo que yo llamo de verdad la medicina personalizada, que es adaptada a la peculiaridad de cada uno y su ambiente. El procés diagnòstic que necessitarem en la biologia molecular del càncer d'un pacient en concret té que tenir en compte que estem parlant de l'alteració de diverses alteracions genètiques en el mateix pacient. En desenvolupar la medicina personalitzada, creiem que tothom és necessari, tothom hauria de participar i tothom n'hauria de tenir un retorn. Un retorn que pot ser tan econòmic com social, com d'infraestructures. El segon finalista és l'empresa Minorix Therapeutics. El primer finalista és Endoasic Technologies. L'empresa guanyadora és Regenear. Aquest projecte va néixer amb el naixement de la meva filla. Va tenir un problema de salut, bueno, va néixer sense una orella. A dia d'avui, 7 anys després, la meva filla és increïblement maca i tinc una empresa pionera en regeneració de cartílag. Crec que l'efecte de reunir el sector, la possibilitat de conèixer millor
als veïns a la xarxa de contactes que permet fer cada any un esdeveniment d'aquest tipus són claus i justifiquen el que esperem sigui doncs, una recurrència durant molts anys. BioCat resol una equació que impacta en si mateix. És la suma resultant d'innovació més coneixement. Innovació més coneixement és igual a BioCat. Ho creiem de veritat que darrere del sector bio hi tenim llocs de treball, hi tenim empreses que són viables, que són punteres i que per tant ens ajuden a posicionar-nos a la ciutat de Barcelona en el context internacional. Creiem seriosament que aquest és un sector que és un sector estratègic per Catalunya. El sector salut en un sentit ampli, el sector biotecnologia, el sector biomedicina. O apostem per sectors com aquest, que del coneixement que s'ha estat apostant a Catalunya durant molt de temps i hem estat capaços de generar que d'aquest coneixement en creem riquesa, o realment no podrem competir a nivell internacional.